El passat dijous es van començar a administrar les vacunes contra el coronavirus a Sant Cugat. En el primer dia van rebre la vacuna Pfizer-BioNTech un total de 170 persones entre residents i professionals. Les primeres en rebre-la van ser les residents Trinidad Pac, de 90 anys, i Catalina Courier, de 93. Les residències que van començar les vacunacions van ser la residència pública de Sant Cugat, al carrer Santa Rosa, i la residència Vila Valldoreix. Estava previst que la segona residència en rebre les vacunes fos la de Jardins de Valldoreix, però al final es van enviar a aquest altre centre del mateix districte. Aquest canvi va provocar confusió entre els treballadors, que els va agafar desprevinguts. Tot i aquest contratemps, les dues residències van iniciar les vacunacions, tant els usuaris com els treballadors. Les persones que ja s'han vacunat hauran de rebre la segona dosi passades 3 setmanes. La campanya de vacunació s'anirà desenvolupant durant els propers dies a mesura que vagin arribant les dosis.